Són les passes de l'Alberto, nom fictici d'un dels menors interns al centre educatiu Can Llupià. Tot i estar privat de llibertat, aquí ha pogut reprendre els estudis per treure's l'ESO. Entre els qui l'ajuden a aixecar el cap hi ha voluntaris com l'Anna, que ha estat professora d'anglès al centre, una experiència que no només va ser útil i gratificant per als alumnes. Sortir de voluntariat per mi cada dilluns significava sortir amb ganes de canviar el món. Sortia com molt moguda per dins. Entrar aquí dins d'aquesta manera directa et permet empatitzar més. Una part molt important de mi, que m'ha ajudat molt a desenvolupar-me com a persona, es queda aquí. Una persona que valora, que nos valora a nosotros, porque viene aquí por nosotros, es voluntario. Podría estar en la calle haciendo sus cosas, sus relaciones y eso, y viene aquí a passar el rato con nosotros, a hacernoslo pasar bien. Aquest doble benefici voluntari-pres és el que posa en relleu la taula de participació social, que coordina els programes de voluntariat. Fa una crida que més gent s'assumi a ajudar i trencar estereotips. Ens imaginem que aquí hi ha monstres i no hi ha monstres, hi ha persones que necessiten oportunitats. Sempre fan falta més voluntaris. Qualsevol de nosaltres podria estar complint una mesura i estaria molt bé que algú es preocupés per allò que ens passa i ens donés la mà. Els voluntaris fan classes de reforç, esport o simplement els escolten. Això és justament el que més valora la Sabrina, presa a la unitat de mares de Batràs, on pot conviure amb la seva filla de 7 mesos. Fa uns dies va conèixer la voluntària que a partir d'ara li farà costat i va poder compartir amb ella les seves preocupacions. Puedo hablar de verdad. Me escuchó con... Se le saltaban las lágrimas. Le venían... No era dar pena, hablábamos de nosotras dos, de las dos. Me escuchaba con tanta atención y me hizo bien. Una connexió que la Núria coneix molt bé. Va iniciar-se en el voluntariat en jubilar-se i va estar al costat d'una reclusa de Batràs durant un temps. També la va acompanyar durant les sortides de presó. Demanar-me anar davant del mar, al soroll del metro, sobtar-li molt, no? Uf, quant de soroll, quant de soroll. Poder entrar en una cafeteria a demanar-se un entrepà. Jo em sento una mica una muleta de la persona. Una crossa. I arriba un punt que la crossa no... ja no es necessita perquè ja pot caminar sola. Ara va a camí d'una segona experiència i, per tant, de conèixer una nova companya.